Gràcies a la ciència, sabem que els oceans són essencials per a les nostres vides a la Terra, ja que a més de regular el clima, ens proporcionen aliment, oxigen i energia. A més, es calcula que alberguen el 90% de la biodiversitat del planeta. T'imagines? Hem de conservar-los, i per això, tots ens hem d'implicar. La Mar de Ciència és un concurs de dibuix, vídeo i relat per a joves artistes que estiguin interessats en la ciència i el mar. Si estudies primària o secundària, volem que ens expliquis com creus que la ciència pot contribuir a conservar els nostres mars. Posa a prova els teus coneixements, creativitat i habilitats i inspira't amb els materials disponibles a la web del concurs. No oblidis presentar els teus treballs abans del 10 de març. Pots fer-ho en castellà, català, euskera, gallec i anglès. Pots participar de forma individual i guanyar un viatge científic a les Illes Balears per conèixer la investigació del CSIC i embarcar en una campanya oceanogràfica de la ICTS SOCIP rumb al Parc Nacional de Cabrera. També es premiarà amb una pissarra digital a la classe que presenti el millor vídeo en grup. Crea, pinta, roda, escriu. El mar és la millor inspiració.